Com els deia abans de la publicitat i d'aquestes notícies, avui hem de comentar un altre llibre. Avui és el tercer exemplar, el tercer llibre que passa per l'illa de Robinson. Però atenció perquè el parell de protagonistes que han escrit aquest llibre tenen un perill si se'ls deixa treballar junts. Un ja el coneixen perquè és l'Andreu Mas. Què tal, Andreu? Hola, bona nit. Acabem de veure amb el Cat Escaldat. Sí. I ara et veiem en aquesta taula perquè vens a presentar un llibre que surt tot just aquest divendres. Tot just aquest divendres, tot just aquest divendres. De fet, el tens aquí, està calent perquè surt de la impremta d'aquest matí. I estàs amb en Pere Aragonès, diputat d'Esquerra Republicana. Pere, què tal? Benvingut. Moltes gràcies. El Pere, per cert, es quedarà després de la tertúlia, per tant, tindrem molta estona per parlar amb ell. Però, a veure, que algú m'expliqui, això neix de la curiositat del Pere Aragonès sobre què diu el Boletín Oficial de l'Estado? Com sorgeix això? Bé, això neix gràcies al PP, com tantes altres coses en aquest país, no? Em sembla que era el febrer del 2012, per tant, estem parlant de la passada legislatura al Parlament, quan Convergència i Unió tenia aquell pacte amb el Partit Popular. El PP va portar una proposta al ple del Parlament, una moció, demanant el tancament de les eleccions de la Generalitat a l'exterior, totes excepte la de Madrid. I sobre l'argument que feien servir era que costa masses diners, no pot ser, en un moment de crisi en què hi ha retallades no podem mantenir aquestes ambaixades a l'exterior, i a mi em va tocar fer l'oposició en nom d'Esquerra, demanar l'oposició, que òbviament era en contra del Partit Popular, i vaig pensar, potser tenen raó la gent del PP. Per tant, anem a comparar la despesa d'oficines i delegacions a l'exterior de la Generalitat, que en el pressupost en aquell moment ara ha augmentat una mica, però era d'1.100.000 euros, amb la despesa que fa l'Estat, no? Vaig anar al butlletí oficial de l'Estat i, bueno, vaig estar 5 minuts seguits llegint despeses de tot tipus, des del cost de banderes espanyoles, dels llençols... Sembla ser Mas que aquest Per tant, anàvem allà llegint i... Té cultura periodística, perquè és anar a veure, a contrastar les fonts. Fet de periodista. És que potser els periodistes haurien de mirar el butlletí oficial de l'Estat cada dia. Ah, sí? Els periodistes haurien de fer més de periodistes, no? No, perquè hi ha molta informació i no només, per exemple, avui es publica que el Tribunal Constitucional ha acceptat a tràmit el recurs del Parlament de Catalunya contra la reforma elèctrica. Per tant, és una bona notícia, no? Diguem així. Però després també avui surt publicat que es gastaran 52 milions d'euros en els raïls d'un AVE estratègic que és entre Mèrida i Càceres. 60 quilòmetres. Ja imagino que el senyor Aragonès deu portar alguna aplicació que li baixa directament al mòbil al BOE. és molt fàcil llegir-ho. Per cert, aquest hashtag coses del BOE neix precisament d'aquesta curiositat. Neix d'això, perquè després d'aquesta intervenció al Parlament vaig anar-ho posant a internet, al Twitter. Al cap d'uns dies vaig fer servir aquest hashtag i després ja molta gent ja se l'ha fet seu. Ja no ha pogut parar. No, perquè vas trobant coses molt curioses, és a dir, des del cost dels instruments de les bandes de música militars, fins i tot de la banda de música militar de la Guàrdia Real, que és com un petit exèrcit a part, fins a coses molt estrambòtiques, que demostren la naturalesa de l'estat espanyol. L'Andreu, que és expert en rebuscar, en hemeroteca, videoteca, i darrerament l'estem fent treballar molt en això pel Cat Escaldat, s'incorpora alguna idea en algun moment en aquest projecte? Per què, Andreu? Sí, jo feia servir... Jo tinc un espai a la revista Presència, el dominical del Punt, els diumenges, que es diu precisament El filòsof de butxaca, en el qual faig un recull a partir de temes curiosos, faig servir una frase d'un personatge famós per fer-hi de contrapunt. Llavors, durant molt de temps, el Pere, sense saber-ho, va ser la meva font d'inspiració, i jo feia servir algunes de les dades que ell destacava per fer això, un petit comentari irònic, i finalment fer-ne un contrapunt amb aquesta frase, que podia ser de l'Albert Einstein o de qui fos. Sempre buscava una paraula que ho motivés i a partir d'aquí feia servir la frase per fer de contrapunt, una mica perquè quan t'indignes veient segons quines coses ho poguessis fer finalment amb un somriure. I és a partir de fer servir això que un bon dia decideixo que valdria la pena que tot això estigués en un llibre, i vaig a veure el Pere, d'això no farà pas massa, farà uns quants mesos, hem anat ràpid,
Li vaig proposar, amb ell li va semblar bé, ens ho vam estar mirant, vam estar treballant i aquí ho Si tenim. en aquest cas la relació de parella la comença vostè prenent la iniciativa. Sí, sóc jo el que li porto el ram de flors en ell. De tot el que es diu aquí, tampoc ara no desvetllarem massa coses, perquè això, el divendres amb el 9-9, el dissabte i el diumenge amb el Punt Avui, els lectors poden adquirir-lo a un preu molt assequible, les coses del BOE i el filòsof de butxaca, aquesta parella. Però sí que m'agradaria que ara, aprofitant l'Illa Robinson, diguéssim 4 o 5 coses que puguin ser rellevants per entendre una mica per què el senyor Aragonès, diguem, li agafa la dèria aquesta de dir és una lectura que vull seguir cada dia allò consumint, perquè és font d'inspiració. És que veus quina és la naturalesa de l'estat espanyol. És a dir, això en el fons és un recull de... Algú dirà, bueno, són tot d'anècdotes, però clar, són tantes anècdotes, un centenar, que dibuixen un paisatge de quina és la naturalesa de l'estat espanyol i és un model d'estat vell que està fet per servir al poder i no per servir la gent. De fet, a l'apartat del butlletí oficial de l'Estat que surten els anuncis de licitacions i adjudicacions de contractes, la major part de les de l'Estat són en defensa. Quan diu major part vol dir més del 70%? És el que fa més contractes, de llarg. I després, la de les comunitats autònomes, la major part és en sanitat. És en funció també de les competències que tenen atribuïdes, però trobes coses molt extraordinàries. Hi ha una en concret, que és l'ambaixada de Tòquio, que em sembla que és la... Sí, he vist la xifra i pensava, dic, no pot ser que sigui aquesta xifra de milions. Quan siguem independents i haguem de fer el repartiment d'actius i passius, vostè vol l'ambaixada de Tòquio. crec que ens l'han de quedar, aquesta. 17 milions d'euros construir-la, 500... 60.000 en decorar-la. De la part de la residència de l'ambaixador. Només decoració, eh? De la residència, és a dir, no de la resta de temes d'àmbits de l'ambaixada, que són les oficines i la cancelleria. I després també a prop de 200.000 en antiguitats. Perquè, clar, si gastes 17 milions d'euros en una ambaixada... Que faci goig. 200.000 en antiguitats. Tot això pagat en fons públics. Això està signat pel Ministeri d'Afers De l'actual Exteriors. ministre d'Afers Exteriors. Això el senyor Moratinos. No, Moratinos, això és Moratinos. Però bueno, no li va... El nostre amic Margallo no li va gaire al darrere. No? Època Moratinos i època Margallo, que són les dues, bàsicament, que comprèn el llibre. En altres coses no, en altres coses anem molt més enrere, però amb el tema d'ambaixades, sobretot es van aquí, es troben algunes despeses bastant injustificables, com per exemple en el cas de l'ambaixada de Rabat, tirar a terra l'ambaixada per tornar-la a construir. Aquesta és la residència de l'ambaixador. Aquesta és la residència. Hi ha les ambaixades, que hi hauria la part administrativa dels funcionaris. És la residència de l'ambaixador, que evidentment també es costeja en fons públics. Quan deia en defensa, m'imagino que tots ja alguna vegada hem escoltat què és el que val, per exemple, un F-16, no? I ens posem les mans al cap de pensar que cada un d'aquests avions de guerra costa una fortuna. Però suposo que quan posa exemples de despeses en defensa no deuen ser, diguem-ne, o tancs o jets, no? N'hi ha algunes que són armament, i hi ha d'altres que són privilegis dels soldats, per exemple, apartaments gratuïts a l'estiu per anar de vacances. De fet, tenen una ciutat residencial de vacances, la Ciutat Patricia, a Benidorm. Sí, a més ho pots buscar pel Google i trobes com és. El nombre d'habitacions, trobes tota la informació. Tot això que és exclusiu per militars, o camps de golf exclusius per militars, a part de tota la despesa en armament. Defensa és el ministeri que en aquesta època de retallades diuen hem reduït el pressupost, però després l'execució del pressupost sempre s'amplia. I cada any, en un reial decret, fan reial decret llei, acaben ampliant-li en 1.700 o en 800 milions d'euros. I, de fet, fins al dia d'avui ja porten 43 milions d'euros de més que el pressupost que tenien assignat. No, i a més, hi ha coses que també evidencien molt com es fa l'Estat i com actua l'Estat. I fins i tot molt la relació que hi ha amb aquestes empreses que en diem del BOE. Hi ha, per exemple, un cas vinculat amb una empresa naviliera que, curiosament, s'endú bastantes concessions amb el tema de construcció de vaixells, que dissenyen un vaixell que contempla un màstil dedicat a comunicacions, que el contemplen, el contemplen sobre el planells, construeixen el vaixell costa, evidentment, una morterada de milions, i al cap d'un temps surt la licitació per posar-hi el màstil, i el màstil d'aquest vaixell costa 2, 3, 4 milions d'euros, ara no recordo exactament, però hi ha moltes xifres aquí. Lògicament, qui s'acaba enduent la licitació? La mateixa empresa que ha construït el vaixell.
Ara és bastant difícil de creure que quan van fer aquell vaixell no van contemplar que hi hauria de portar un màstil quan resulta que ja hi eren els planells. Amb la qual acabes veient doncs, algunes d'aquestes complicitats que hi són entre moltes empreses que treballen i liciten amb aquest aparell de l'Estat. I una mica, de fet, el que pretén el llibre, i això ho diem en el pròleg, i ho vam escriure en moments diferents i vam acabar coincidint, i tant en Pere com jo, en que aquest llibre, més enllà d'un exercici d'un cert, si vols, jiji-jaja, però també, per un altre cantó, t'acabes indignant bastant quan acabes... Si les poses una darrere l'altra, diguem-ne, fredament, sense fer el jiji-jaja, te pots emprenyar molt, no? Però bona part del llibre és un exercici, no diria còmic, però sí d'ironia per part nostra sobre aquesta despesa. Però el que sí que vam voler dir en el pròleg, tant el Pere com jo, cadascun per la seva banda, i després vam acabar coincidint, és que el que conté aquest llibre és el que no ha de tenir el nou estat català. Si aconseguim tenir un estat propi, justament el que no s'ha de fer és el que ha fet l'estat espanyol amb totes aquestes despeses absolutament injustificables del BOE que recullen, entre altres coses, per exemple, el càtering reial o les plantes d'interior de la Soraya Sáenz de Santa Maria, de la portaveu del govern. Que també surten al butlletí. Que també surten al butlletí oficial de l'Estat i que tenen una despesa absolutament fora de lloc. És a dir, mai el filòsof de butxaca s'ha de barrejar amb les coses del DOC amb un possible hashtag, no? Probablement hi ha algunes coses, segurament a la Generalitat, si miréssim, en trobaríem, però aquí no és tant... Trobaríem, diríem, per exemple, no? És a dir, en matèria de sanitat, que és el que més contracta la Generalitat, quan es gasten 5 milions d'euros en cases per als hospitals de Catalunya, no sabem si són moltes o si són poques. Però en principi els hospitals han de tenir gases. Està clar. Ara, decoració per les residències dels ambaixadors, és a dir, els delegats de la Generalitat es paguen el lloguer del seu pis i viuen, no els hi toca, i després van a l'oficina a treballar, no els hi paga la Generalitat. Una mica el que és el llibre és, diguem-ho així, tot un recull de raons davant d'aquella gent que a vegades ens trobem als mitjans de comunicació, però que també te'l pots trobar a la taula en dinars familiars o en trobades d'amics que diu ui, això d'aquests de l'independentisme, la Generalitat malgasta els diners dels catalans i fa retallades per tirar endavant el procés i es malgasten tot això, no? Doncs només que llegeixin un capítol crec que quedarà demostrat que és tot el contrari, no? D'on surt la inspiració de trobar una frase que s'adigui una mica amb la història que s'ha explicat anteriorment? Bàsicament, el meu sistema és acabar trobant una paraula que resumeixi la sensació que a mi em produeix i que crec que li produirà al lector llegir aquella píndola. Moltes vegades la paraula és indignació, algunes altres vegades és vergonya, alguna altra vegada la paraula és absurd. Depèn una mica del tipus de despesa que estem parlant. I aleshores, a partir d'aquesta paraula, el que faig és buscar en diferents webs que tracten temes de frases cèlebres i a partir d'aquí busco aquella que considero que és més adient per poder complementar aquesta píndola. Se'ls ha acudit que això podria tenir el seu ressò si se'n fes la versió en castellà i que sortís més enllà de les nostres fronteres fictícies, no? Perquè, de fet, fronteres, però bueno, sí, fronteres. Bueno, veurem quina és l'acollida i a partir d'aquí ens ho podem plantejar, però una de les despeses que recordo d'haver-lo posat al Twitter, que no sé si l'hem recollit aquí, és una despesa de 49 milions d'euros de l'últim dia de l'any. 49 milions d'euros d'un sol dia? Sí, no, és que van... Aquests són els volums de defensa. En helicòpters, 6 helicòpters per l'exèrcit, publicat el 31 de desembre de l'any passat, per tant, és probable que no estigui recollit aquí, perquè ja estàvem començant a recollir. I aquesta, al posar-la a Twitter, algú la va traduir al castellà, i després, doncs, gent com Santiago Segura, és a dir, el Gran Wyoming, van començar-ho a fer-ho córrer, i vaja, va ser... És a dir, va tenir molt de ressò, no? El que no sé si expliqueu és... indignada, diguem-ho així. En alguns d'aquests casos, per exemple, el destinatari. És a dir, si és el mateix proveïdor, per dir-ho així, d'helicòpters i de tancs i de material de defensa, si al final hi ha partides sumables per veure que hi ha proveïdors que són destinataris de moltes d'aquestes partides. Hi ha casos en què el destinatari recurrent, per exemple, el Corte Inglés, s'endú bona part de les licitacions que tenen a veure, per exemple, amb el que sigui l'Aixovar, el que serien
com es diu ara, estovalles, algunes històries relacionades per les residències. D'omplir una residència? Sí, les residències ambaixadors es liciten i més d'una vegada aquest concurs l'ha guanyat el Corte Inglés. Viajes El Corte Inglés ha guanyat algunes xifres importants de fins a gairebé 6 milions d'euros relacionades amb partides de viatges. El Corte Inglés és un de molts, ara no voldria estigmatitzar especialment el Corte Inglés. Hi ha molts proveïdors, sobretot en temes de defensa també, que són bastant reiteratius. I en temes d'obres també. Com quan la població en aquests moments, tal com estan els números, les xifres, vegi que 4 helicòpters costen 49 milions d'euros, m'imagino que n'hi ha per deuen ser molt grans, els helicòpters. No sé, i a més, vull dir, el dia darrer d'any, no sé si hi havia alguna oferta de 4 a preu de 3, no? Normalment, quan es publica en el butlletí oficial de l'Estat, vol dir que s'ha aprovat 15 dies abans. Perquè entri en el pressupost del 2013, en aquest cas, no? O perquè, no sé. Normalment, si s'ha aprovat l'adjudicació, l'acte formal, encara que no s'hagi publicat dins de l'exercici, però vaja, a final d'any, totes les empreses i també totes les administracions, i a la Generalitat també passa, a partir del mes de novembre, mitjans de novembre, diu, bueno, ja no gasteu més, que hem de tancar l'any i ja anem molt apretats, no? Però realment, és a dir, el que sorprèn és que hi hagi aquesta flexibilitat en la despesa en l'àmbit militar quan s'ha reduït molt altres partides i en un moment de crisi. És a dir, aquest és després de la punyeta, diguem-ho així, el que es veu a darrere és això, no? I com la part que pertoca a la Generalitat o a les altres comunitats autònomes, que són els que presten els serveis de l'estat del benestar, s'ha reduït i collen d'una manera realment per totes bandes. I si vingués aquí algú del Departament d'Economia ho podria posar 1.000 exemples diferents. Veus com, i després hi ha màniga ampla amb la despesa militar i crèdits extraordinaris, és a dir, fora de pressupost, 800 milions d'euros més o 1.600 milions d'euros més per l'àmbit de despesa militar. Un pot fer l'exercici aquest d'agafar i obrir per qualsevol plan. A veure què m'ha tocat. Clar, gairebé més de 600.000 euros en una escola Cavallar, una escola militar eqüestre al centre militar de la Cria Cavallar de Zaragoza. 600.000 euros? Per què? Per fer estaules nous? Els cavalls de l'exèrcit són molt cars, eh? Sí, el manteniment, els ferratges i tot. No totes les xifres les hem inclòs aquí, però hi ha coses molt curioses. Hi ha, per exemple, 46.000 euros. Però que van a la guerra a cavall, també, avui en dia. Aquesta broma la fem. No, però, per exemple, hi ha 46.000 euros per comprar, no recordo si en 2 o 3, Harley Davidson per la Guàrdia Reial. Que després la Guàrdia Reial té un pressupost altíssim pel tema dels cavalls. I dius, bueno, necessiten realment aquestes Harley Davidson. Però al costat d'aquestes, que si vols són un pèl més, posem-li moltes pometes simpàtiques, hi ha coses més de reflexió de fons, no? 13 milions d'euros mensuals dedicats a l'Església en concepte d'avançament d'IRPF. Mensuals. Sumats al final d'any, 13 milions d'euros mensuals. Són molts. Amb un estat que es diu que és aconfessional i que es declara confessional a la seva Constitució. Sí, han fet el càlcul de la creueta i avancen aquests diners. 13 milions, que vol dir 170 milions anuals, no? Sí. Moltes d'aquestes coses, diguem, estan recollides només d'aquest període. Això és una mena de punt i seguit, Pere? O hi ha un volum 2, per dir-ho així? La recollida de dades continua i, de fet, el que demanem a tothom és que ho faci. És a dir, que és tan fàcil com mirar el butlletí oficial de l'Estat, que és gratuït, perquè boe.es, mirar l'apartat de licitacions i anar-ho posant. I molta gent s'ha animat i ho ha anat fent, sí. Jo no sé si col·legues seus, companys seus que van tardar o com en Bosch, a Madrid no ho han utilitzat mai, alguna d'aquestes coses? Quan ho vaig començar a fer, vam recopilar els primers 200 i vam entrar 200 preguntes en el govern de l'Estat sobre quin era justificaven dient criteris de defensa nacional, no donaven gaires explicacions, no? Però sí, ho han utilitzat i, de fet, vaja, és un material que amb ells els hi va molt bé. Andreu, Pere, quedes a la tertúlia. Si tenen ocasió, aprofitin i aquest cap de setmana se'l compren, perquè jo crec que passaran una bona estona, però jo diria que una bona estona entre somriures, indignació, una mena de barreja una mica explosiva, perquè la veritat és que dona per molt.
Una pausa, la publicitat, i de seguida tornem amb més Illa de Robinson.